La biblioteca és el millor amic del professorat. Un lloc del tot desconegut per als nostres estudiants, com el Raval. O, mira, encara millor, com el carrer Petritxol. Que no saps ben bé on queda, però quan el descobreixes, t'hi enganxes. Ah, quina olor a xocolata! Saborosa, addictiva, com el coneixement. Clar, sempre hi haurà algú que digui a mi no m'agrada la xocolata. I els xurros? T'agraden els xurros? Doncs el gestor de bibliografia Leganto és un lloc per atipar-te de bunyols, de xurros, del que tu vulguis. Ep, que la biblioteca no es menja. Per això, Leganto seria com una combinació de cítric, bicarbonat i àcid acetalsàlic. Àcid acetalsàlic. Ai, és que no volem esmentar cap marca, tu. I tant que podem. Leganto és una eina que t'ajudarà a digerir la bibliografia de la teva assignatura. Em dic Andrea Dassa i soc professora de Teoria de la Comunicació i de la Informació, millor coneguda com a TCI, o Quinpal 2. Història del pensament contemporani és Quinpal 1. Podríem dir que TCI és un viatge sobre les complexitats de la comunicació humana. Un destí del tot innecessari, segons diuen els estudiants, com anar al Triangle de les Bermudes, fonamentalment perquè és difícil sortir de viu. Treballem 12 autors, perquè clar, jo faig el bloc general, però hi ha 2 unitats formatives que si t'ho explico tot lliga, però els estudiants acaben una mica... Buah, llegir tot això? No, no els fem llegir llibres sencers, perquè què és això, la universitat? Només llegeixen fragments, com engrunes. Bueno, millor dit, com entrants, mira, com les escopinyes, potser algú li obren l'apetit. El que fèiem fins ara era juntar tot el pica-pica en un PDF de 170 pàgines, però ara, amb Leganto, puc organitzar millor el banquet. Què vaig fer? El PDF aquell el vaig esquarterar i vaig crear seccions amb els blocs temàtics del pla d'estudis. Així, els estudiants poden disposar de la referència exacta tenint accés immediat al catàleg de la Bíblia i al document esquarterat. El tema drets, tot controlat per la Bíblia. També vaig crear una secció de lectures complementàries i va anar molt bé. M'estàs dient que aquestes no eren obligatòries? Ah, però bé que van sortir a l'examen tant de primera com de segona convocatòria. Amb Leganto pots mirar les estadístiques, quanta gent es va descarregar l'arxiu o quan el van consultar. Però amb això deixem-ho córrer, que no em vull desanimar. També pots tenir una conversa amb la biblioteca, però això ja ho provaré el curs vinent. Al campus virtual puc enllaçar la referència justa de cada tema i mira, queda ben xulo. Si vols, podem comprovar l'èxit de l'eina amb un estudiant. Ah, guaita l'Héctor. Héctor, mira, vine cap. Bé, un cop acabat l'assignatura, alguns estudiants no volen saber res de mi. Jo tampoc. Ai, mira la Mar! Mar, vine cap aquí, parlem-ne de TCI, de Leganto, te'n recordes? Mar! Bueno, al principi no teníem res, i al final tampoc. Però és que Leganto t'ajuda a tenir-ho tot ben endreçat i a més et facilita l'accés als documents. I amb l'Andrea molt bé, però és que l'assignatura és un pal. Aviam, que al final sí que es van llegir un llibre sencer. La biblioteca em va ajudar i el van comprar. Molts estudiants el van demanar en préstec des del mateix Leganto, o fins i tot via PUC, que és el préstec entre biblioteques universitàries. T'ho porten a la teva uni, una meravella. I no t'ho perdis, que un bon grapat se'l va comprar, se'l va llegir i van acabar compartint amb l'autora abans d'acabar el curs. Això va molar. Això va estar guai. Superbé. Al final, Leganto em va fer la vida molt més fàcil. Sí que és cert que al principi vaig trigar en penjar els arxius, però mira, ja els tinc allà. I serà una llista de lectura que faré servir cada any sense importar els grups d'assignatura que em caiguin. Sense importar els grups d'assignatura que em caiguin, que tant de bo que siguin molts. Grups d'assignatura de mierda! Sí.